Hola, bona tarda. Ja hem acabat la primera etapa de l'APSA. Una etapa de 5 estrelles, força dura, amb pujades bastant fortes, però molt bé, hem anat guardant, que és molt llarg això, i bueno, ens ho hem passat molt bé, no? Sí. Ens ho hem passat bé. Moltes baixades, però bé, eh? Han tingut de tot, han tingut pujades, sobretot la pluja ha fet una mica de problemes, sobretot les baixades, perquè hi havia moltes arrels. Però bueno, ens ho hem passat bé, han pogut entrar en un bon temps, la mitja és la que estem buscant i esperar demà. Llàstima a veure si canvia el temps perquè bueno, es fa un brillo. Amb això també estem molt contents perquè a sobre ens han gravat, no? Els de l'APSA, que és el premi ja quasi més important i a més tot el suport que tenim de Molins. Bueno, gràcies i fins demà. Fins la pròxima. Gràcies.